Un cop d'ull a l'agenda de la setmana que ve. Dimecres 27 de desembre comencen les negociacions entre les forces independentistes de cara a la investidura. El mateix dia, la Diputació Permanent del Parlament decidirà si presenta recurs al Tribunal Constitucional contra l'aplicació de l'article 155. Abans, demà dilluns, dia de Nadal, ofrena floral a la tomba de Francesc Macià, que coincideix amb el 70è aniversari de la seva mort. Dijous, premis 31 de desembre, que atorga l'obra cultural balear i que aquest any un dels guardons serà per Jordi Sánchez i per Jordi Cuixart. També dijous se sabran els nominats als Premis Gaudí 2018. La cerimònia d'entrega serà el 28 de gener. Obren ja els parcs infantils de Nadal, dimecres ho fan els de Barcelona, Tarragona i Lleida, divendres ho va fer el de Girona. I pel que fa als esports, dilluns Copa Nadal de Natació al Port de Barcelona, és la 108a edició, i diumenge curses dels Nassos i de Sant Silvestre a moltes poblacions catalanes. També diumenge el sorteig de la Grossa, que TV3 retransmetrà en directe a partir de les 12 del migdia. Tot seguit, com els dèiem, el temps i la pel·lícula Tot coses bones, amb Ryan Gosling. I per acabar, en aquesta nit de Nadal, els desitgem amb el Pare Noel que tinguin una bona setmana i unes bones festes.